Aquest és un tema que preocupa molt els ciutadans, els usuaris d'aquesta ciutat, sobretot la gent que passeja molt pels parcs, per les vies públiques, que en algunes ocasions doncs, es troben defecacions de gossos en plena via pública, o també que es troben gossos que no van prou, no estan lligats, o diferents situacions que els usuaris ens han comunicat que es troben a la ciutat. Llavors, el que hem fet des de l'àrea de medi ambient de l'Ajuntament d'Olot és iniciar una campanya que passa per la realització de 1.500 cartes personalitzades per cada persona que està, diguéssim, que té un gos a la ciutat, en la qual se'ls informa dels seus drets i dels seus deures. En aquests deures, dels principals deure que té qualsevol persona que tingui un gos és, lògicament, recollir les enfentes, els excrements d'aquest gos que fa la via pública amb una bossa de plàstic i després ha de depositar en qualsevol paperera. Per tant, aquest és el tema que els informem bàsicament en aquesta campanya de sensibilització. En aquesta campanya també s'han editat uns punts de llibre i uns típtics que expliquen bàsicament quins són les obligacions, els deures que té qualsevol persona que tingui un gos. La tinència de gossos per part dels ciutadans a Olot cada vegada és més important, és més gran. Us parlava de 1.500 gossos en aquests moments que tinguem nosaltres censats a nivell municipal, però que això està en augment i per tant doncs, pensem que és un tema important a treballar-hi. També és veritat que hem fet reunions amb gent que està dins de l'àmbit col·lectiu de propietaris de gossos, en el qual ells ens demanen, en alguna de les seves propostes que ens fan, ens demanen que muntem alguna àrea d'esbarjo de gossos. Això és un lloc on els usuaris que tenen gossos poden deixar el seu gos en llibertat i les persones que tenen el gos doncs, estan allà doncs, parlant de les seves coses, però que els gossos poden jugar i per tant allà estan en llibertat. Nosaltres hem començat ja a pensar aquesta idea i en principi hi ha ple acord del que és l'equip de govern de l'Ajuntament d'Olot per tirar una àrea d'aquestes endavant en plan experimental i l'ubicaríem per la zona de Pequín. Actualment encara no es pot dir l'ubicació exacta perquè el Servei d'Urbanisme està fent els seus informes pertinents per poder tirar endavant aquesta àrea de gossos. És una àrea que té uns 500 metres quadrats, però que bàsicament el que fan els usuaris dels gossos és deixar els gossos allà, és una àrea tancada, on no poden molestar en cap altre ciutadà, i els gossos estan allà jugant i bueno, un punt d'aigua, punt de llum, bancs perquè la gent puguin seure, etc. Aquesta és una mica la idea que tenim de tirar endavant aquesta iniciativa, aquesta proposta que ens fan el col·lectiu de propietaris de gossos que hi ha a la ciutat. Ens hem reunit amb ells ja una vegada. La coordinació que tenim amb la policia municipal, perquè a partir del dia 16, a partir de mitjans de novembre, començarem ja una activitat més dura, més profunda, en la qual d'identificar la gent que té gossos, ja si tenen el xip que han de tenir o no el tenen, i també identificar si podem, perquè és complicat, però aquesta gent que els fan defecar el seu gos en via pública sense recollir els excrements. Això es farà una campanya, segurament amb policies vestits de paisà, perquè ja us deia, és una mica complicat a l'hora de poder identificar aquestes persones i l'acció que estan durant a terme. Nosaltres, a través de l'agent cívic, quan hem fet alguna enquesta per saber quines eren les preocupacions dels olotins i les olotines respecte a qualsevol aspecte de seguretat, el resultat sempre que ens ha sortit és que la primera preocupació són doncs, els gossos. Això, en certa manera, ja m'està bé, amb el sentit que vol dir que no hi ha preocupacions més greus que aquestes a la ciutat vol dir que el grau de seguretat deu ser prou bo, però bé és cert que malgrat que sigui una conducta que no sigui de cara a la seguretat cap conducta que sigui extremadament greu, però evidentment la responsabilitat que tenim tots com a administració, en aquest cas la policia municipal, és de tractar justament, sigui més greu o sigui menys greu, totes aquelles conductes que amb el ciutadà li molesten i li generen inseguretat. Dins d'aquesta major qualitat de vida en seguretat que tothom vol, doncs també hi entren petites conductes d'aquestes administratives. En aquest sentit, com deia el regidor, a partir del 16 de novembre, doncs planificarem expressament en els diferents punts de la ciutat on solen sovintejar doncs, els amos que porten els seus gossos a passejar i, evidentment, a fer les seves necessitats, doncs planificarem tot un seguit de controls. Com deia el regidor, els controls podran ser d'uniforme, però també de paisà. També és cert que quan de vegades actuem de paisà,
doncs també tenim algunes persones que sembla que s'ofenen perquè sembla que, coi, que enviem la policia secreta amb una cosa tan innocent com és el fet de que el gos el portes o així. No? Clar, lògicament, si anem d'uniforme, difícilment ningú deixarà de recollir la defecació del gos si hi ha un policia uniformat. Per a qual cosa, a la pràctica, és una realitat que aquesta metodologia és eficaç per tal de mirar de tractar aquestes conductes. L'any passat vam fer més de 295 intervencions amb gossos, no vull denunciar, sinó actuacions de la policia relacionades amb queixes diverses i controls. Es van arribar a posar 25 denúncies per diferents conceptes. També es va fer alguna denúncia per ja no l'ordenança, sinó la llei de gossos perillosos, no? Que té un element encara més greu en aquest cas, no? Per la seguretat. Nosaltres amb aquests controls doncs anirem dotats amb un detector de xips, de tal manera que quan la policia actuï el que farem és una actuació global, és a dir, a partir de que un gos pugui anar sense lligar, doncs acabarem veient si està xipat i si està censat. Per a qual cosa que pot passar, doncs que una persona pugui acabar amb dues denúncies o tres denúncies, no? És com quan ens aturen amb el cotxe perquè ens hem passat un semàfor en vermell i resulta que tenim el carnet caducat i no tenim assegurança i portem les rodes del cotxe llises i un llum fos i un piló de coses, no? És a dir, que en aquestes actuacions evidentment farem un tractament global, no? No és que tinguem un interès especial en posar denúncies, però clar, tampoc no podem deixar de fer el que és mirar de fer complir la normativa. Diguem que cada any s'ha mirat ja moltes vegades i per part nostra, a part de la feina que fa Sigma, l'agent cívica durant diversos anys ja porta fent campanyes informatives, per la qual cosa entenem que tothom està perfectament assabentat de quina és la normativa i quines són les obligacions i responsabilitats que tots tenim. No? Comentar també que aquesta taxa que paguen els ciutadans que tenen gos és de 9 euros, que és una taxa que no s'ha tocat en el que vam aprovar l'altre dia en el ple de les ordenances, justament per això, perquè volem mantenir una taxa justa, no massa cara, i que sigui coherent per tothom i que tothom hi pugui accedir. I el que volem és que la gent doni d'alta els gossos, que els tingui, que és el que diu la llei, i els tingui censats i xipats, i d'aquesta manera, podem organitzar millor tots els serveis de la ciutat. Hi ha alguna d'aquestes conductes que fins ara hem set més laxes amb el compliment, que era el tema del xipatge i del cens. Llavors, quan es detectava una de les altres infraccions, el que es feia és que es denunciava la infracció que fos, la que el gos anés sense lligar, la que el gos hagués defecat i no s'hagués recollit, i llavors diguem que es demanava a la persona que fes el tràmit de donar-lo d'alta. No? Clar, això, com deia abans, no? Ja ho hem dit moltes vegades, portem molts anys parlant d'això, per a qual cosa la persona que no ho hagi fet doncs, hem d'entendre que és simplement doncs, perquè no té voluntat, no té intenció. No? Per a qual cosa, com és una part de la normativa, a partir d'ara també la denunciarem. També hi ha consciència dels gossos perillosos, que és un altre expedient administratiu que s'ha de demanar una sèrie de requeriments, que això doncs, normalment tenim expedients administratius que s'han de complementar, però la gent també els està demanant. Per tant, aquí també és un aspecte en aquest que hem de fer el seguiment, però en aquest aspecte estem tranquils.